preferiria no fer resum, no sé si em toca, però perquè per què? No tinc gens de documents aquí, no tinc res. Uix, vale. Hola, vale. Vale, què tal? Com esteu, penya? Feliç Sant Joan a tothom, estem aquí una setmana més. Bueno, Feliç Sant Joan és demà, no, en realitat? Arranya. Bueno, bona rebetlla. Exacte. Bé, començo, com sempre, saludant la gent del chat. Bon dia, i presentant els jugadors. A la meva... dreta, sí. Tenim el Narsoc, interpretat pel Carles, que porta el seu paladí de Shelin. Tenim a baix a l'esquerra la Seithir, interpretada pel Griar, la bruixa que està un poco loca. Al mig tenim a l'Aldara, la cantant interpretada per la Núria, i que també comença a tenir com alguns delitius una mica raros. Que per cert, és la il·lustradora que ha fet les il·lustracions, si algú encara no ho sap, que la segueixi al seu Instagram i que li doni amor. I a baix meu tenim el convidat, que és el de l'Arca, el Pare Kong, un banara que sembla que s'ha trobat amb el nostre equip d'aventurers i bé, està aquí acompanyant-los aquests dies. I no tenim el Gruc avui, de moment, no sabem què li ha passat, no tenim notícies d'ell, així que de moment començarem sense ell, i si s'afegeix, s'afegeix, i si no, doncs jugarà, o sigui, el Gruc estarà una mica empanat avui, el seu personatge, vale? I bé, dit això... bueno, aviam... Res, que us subscriviu, ens fa totes les xarxes socials nostres i tal, si voleu veure altra penya que fa rol en català també tenim a baix aquí al Twitch altres dels seus enllaços, i bé, sense més entreteniment, qui vol fer el resum d'última sessió? Perquè li tocava el Griar, però no vol. Així que, no, sí. Vaig l'últim dia. El vols fer tu? Puc, però no tinc res aquí. Així que... Bueno, va, ho provo. Sí, ho fas tu, Griar? Sí. A veure, vam començar a marxar de la mina, no? Crec. No, home, no. No, tia. Sí. Griar, última sessió. Vam començar a la casa d'en d'això? Sí, vam començar... Arribant a la casa, això. Arribant al refugi. Arribant a la masia. Arribant al pont. No, vam arribar al pont, Griar. Ah, arribant al pont. Però és que ja sabia que no... Bueno, això. Arribant al pont, pel camí que ens havia indicat en Hot Goblin, i en el pont, vam atravessar el pont i vam arribar a una cabanya que ens vam trobar en Lucius, que era la parella del Hot Goblin. Ferit a dins de la cabanya perquè s'havia hagut de defensar contra uns llops molt grans. El vam ajudar, el vam curar, vam sopar allà, vam dormir allà, i el següent dia vam continuar el camí, ell va marxar cap a casa, i vam arribar com a un... Bueno, com a un mirador, i vam veure a baix el bosc, sense cel. I d'allà vam baixar, i vam arribar com a una caseta on hi havia una persona que era bastant peluda i que escalava molt i... Un mico. Es pot dir? No sé si és en plan ofensiu. No. Sí, doncs això, que vigilava com... Bueno, en principi estava com de guardià, em semblava, però en veritat... tenia un temple dedicat a la gent que entrava al bosc i no sortia. Bàsicament. Bueno, vam estar com una estona parlant amb ell, ens va parlar una mica del bosc i de la seva història, i ens va acompanyar, o ens volia acompanyar cap al seu temple, on cridaríem a una fada que era amiga seva, i de camí al temple vam entrar com una clariana i ens vam trobar dues fades mortes, i allà van aparèixer com 20 fades més o així, i la seva líder ens va demanar, bueno, ens va dir que per entrar al bosc hi havia un preu, i la Seithir va suggerir d'ajudar-los amb els llops
aquests que sabíem que estaven per allà, i val, es va acceptar la proposta com a, pagament per entrar al bosc, i llavors vam anar amb el senyor Miku a... Bueno, vam matar els temps de veig, que els vam matar. Va ser superfàcil, no? Hi havia un pont que va caure. Quasi la palma. Quasi la palma. En Grier i en Sabràs van quedar separats del grup, mentre, bueno, en fi, quasi la palma hem mort. I vam, però vam aconseguir derrotar-los al final i ens vam endur els seus caps cap avall i vam deixar-ho que estàvem ja tornant cap al bosc. Molt bé. Doncs crec que abans de, seguir faré una, explicació per la gent que ens veu de com és el país, vale? On estem. Que serà ràpid, però bueno, vosaltres no ho veureu, doncs com mireu al Twitch perquè ficaré la pantalla d'això, però... Aviam si m'ha quedat bé això. Perfecte. Vale. Doncs el país on estan, que és Tarnarok, està dividit en diverses regions, que això ja ho vaig explicar al principi, però potser ho explico millor així. Hi ha Tarnarok Central, que és la capital, diguem, on està Blackhall, que és la, o sigui, la capital de, del país i d'aquesta zona, i Enkris, que és una petita ciutat de, gnoms. Al sud està Darum, que és la ciutat on els nostres aventurers van començar la seva aventura, bueno, algun d'ells, i més o menys per aquesta zona es van trobar amb el Grug i el, Narsok. Van començar a fer camí cap aquí, i finalment van anar a, seguir el seu viatge des de Rugalba cap al nord. I ara més o menys estarien per aquí, ells, vale? A la frontera entre Tarnarok Central i Darum. Tarnarok i Darum sabem per, bueno, pels esdeveniments que han anat passant, que han estat picats, perquè Darum vol ser independent, també és una, zona amb molts més mitjans que nans, i hi ha bastants conflictes. I una mica, per el que han anat sabent els personatges, saben que aquest conflicte està latent. I no saben molt bé com, què es trobaran quan, quan torni a la civilització. Per una altra banda, hi ha Camarotja, que és una altra de les regions, on, bueno, no en sabem gaire encara, simplement és una altra regió amb una capital i està bastant poblada, i Orkiringram, que és la central, no és una ciutat, no està poblada per, races civilitzades, diguem, sinó que hi ha més aviat orcs. I aquí està Terra Gris, que Terra Gris és la, bueno, la regió d'on ve el Grug, i Kartimar és la ciutat d'on ve el Grug. I després aquí a l'esquerra tenim a Gurterra, que es diu així perquè no, la penya no hi ha anat, bàsicament. O sigui, no, està, no és una zona molt investigada. I bé, doncs com deia, els nostres aventurers estan per aquí. I ja s'estan apropant al, bosc de les fades, així que... Torno a ficar aquest overlay, perdoneu, un segon. Perfecte. Bé. Bé, doncs això, ara teniu els caps dels 5 llops que, heu matat, com ha explicat el Grier abans, i, marxeu, no?, cap a la... Esteu marxant de la, cima nevada, i ara esteu arribant a la cabana del Kong. Voleu fer alguna cosa, ja? Que avui no he aconseguit arreglar el meu problema. Oh. Sopem? Per què en Grier té, està mutejat i té una flor al cap? Per què no? Ha sortit. Estic tan en contacte amb la natura. Jo de camí l'únic que vull fer és com baixar... O sigui, entenc que estem com baixant amb la vista al bosc, no? O sigui, es veu el bosc, sí. On estem baixant. Sí, doncs jo vull com estar baixant, però com observant-me estar al bosc i escoltant, sobretot, els sorolls i els ocells que senten i... Una mica perquè m'obsessiona aquest bosc, però també per veure si reconec alguna cosa o si, en plan... em crida alguna cosa especial. Realment és un bosc molt immens i, no és totalment pla, sinó que té coses que fa un turó, baixa una mica, llavors des d'on ets tampoc... O sigui, quan, esteu més a dalt sí que el veus més en la seva... Inclús arribes a veure els arbres aquells tan grans que veu veure des del mirador, però conforme aneu baixant comences a veure només arbres i, ja està. No hi ha res que... O sigui, és molt maco i et transmet com molta bona energia de la natura, però no, no veus res a destacar. Vale. I sembla, o sigui, on s'acaba el bosc, o sigui, hi ha com una frontera molt esqueu, o sigui, molt forta, Més aviat perquè comença la neu normalment a molts llocs, vale, saps? Vale, vale. O sigui, o perquè comença la muntanya a ser més, o que hi ha directament precipici o coses així. Vale, sí, vale. Sí que està delimitat, però de forma natural, no... Vale, vale. Això ho vull dir. Vale. L'Aldara està en plan... Crec que no porta cap dels caps de llop. Mm. Està com en plan...
pertorbada, caminant. Mirant. Hauria de portar algun, però bueno, perquè teniu cinc. Vale, doncs em porta un així. De fet, està mirant el llop al sortir, caminant sense mirar el terra. I jo vaig per darrere amb un cap de llop i faig... A mi! Ai, ara n'asso! Joder! És que estaves molt... De fet, et parlo... Estaves molt moixa i dic, vaig a dir-li alguna cosa, tio. Jo vaig amb per les copes dels arbres. Amb un cap, també. Amb un cap agafat amb la cua, sí, sí. Ficant la cua entre la boca. Llavors és el cap. Dios. Va entrar una nui. I el grup va amb el seu cap molt tranquil. Crec que en Kong està molt content. Ojo, a mi la cua aquesta de llop m'està agradant molt, saps? Goteja una mica de sang. Oh, shit. Mentre la... Però m'abriga molt pel coll. Així que... No farà pudor fins d'aquí dos dies. Llavors, portem els caps de llop a l'espada i ens deixaran entrar a veure aquesta cosa estranya que volen veure en marxa. Això és el que han dit, sí. Ja ho sé, ho sé. Hauríem de parlar amb la Livina. Com, tu vols venir a dintre el bosc? Vale. Si us donen permís per entrar, jo sí, jo ho encantat. I començo a remugar-me el cabell per buscar un poll per oferir-li a cadascun. Si fos un gest de pau, d'amistat. Gràcies. Jo me'l menjo, jo. Ah, hòstia. Ah, jo me'l quedo i... el calento molt. Oh. Fins que mori. Es converteix en una palomita. Jo l'agafo i faig, t'allibero, poll. Ah! Em pujo l'esquena del Narsoc. Un poll entre els seus cabells. I li ofereixo. Prefereixes aquest? Té polls, el Narsoc. Aquí no hi ha polls, aquí no hi ha polls, home. Ah, mira, era un trosset de fulla. Ah, ok. Ah, veus? Això... ben net sempre. Us queda un ratet més per assegurar-me. Que consti. Estem a la cabana o on estem? Estem baixant, no? Perfecte. Jo vull recuperar la meva motxilla que havia deixat. Exacte, jo també. I vull saber quina hora és. Jo també. No, perquè... Vale. De la tarda. Excel·lent. Ens han dit que la festa aquesta és d'aquí dos dies, oi? El que recordo. Sí. Sí? Val. Voleu... entrar al bosc ara, tot i que s'estigui fent fosc, o voleu dormir aquí i després entrar? No ho sé. Què és més perillós? T'estàs convidant aquí a casa del nostre amic? Sí. Per mi sí, sí, sí. Jo crec que s'ha sentit sol molts anys i necessita una mica de companyia ara mateix. Sí, no, jo trobo bé fer nit. O sigui, crec que... Però jo... No sé. Però jo tinc moltes ganes d'entrar, però no sé si a la nit potser és difícil. Podem anar a portar els caps i ja, dormir això. Aquí i entrar demà. Vale. O no sé, o potser ens preparen un superlloc per dormir increïble, saps? Ja, perquè dormir amb quatre caps de llops al voltant tampoc no fa gaire bon rotllo. Imagineu-vos que els sabràs menys algun. A mi em fa por que algú ens els intenti robar o alguna cosa, saps? Ja ens sabrà que se'ls mengi, sí, sí. Vale, fem això. Portem els caps ara. Vinga. A on hem d'anar? Pujo un moment a la cabana i els hi tiro les seves motxilles i agafo una mica de fruites i bolets que tinc per allà per si de cas, perquè no ens quedem allà enmig sense menjar. I les fades són més de disparar i preguntar després. Jo també, em cauen bé. Oh, igual ets una mica fada. Qui sap? Igual sí. I tot el cabell, com que porto dies sense rentar-me, puja junt. És superlent. És com una rasta gegant.
Una gran rasta. Sí, sí, estàs molt espantinada. La intento pentinar. I se'n queden els dits treball. Vigila amb la fulla. Ja no em toquis la fulla. Ja li dono l'acció d'ajuda a l'Aldara perquè per despentinar-li-la. Si trobo algun poi, doncs li ofereixo també a la Sèfir. Potser em raparé. Una cresta. Sí, així. A Tarnarok les crestes són així. Com una flor. Com un centurió. Sí, tira, algun dia haurem de tornar a la civilització i hem de semblar persones normals. Oh, sembla. No vull! No vull! I abraço un arbre. Hem d'anar a buscar l'orbe. Vale, va. Anem a donar els caps, que vull veure aquestes fades un altre cop. Què comencem? 32. 19. On està això? 1. No, 30. Sí, 32. Jo he tret una pífia. 22. Com la princesa Mononoke quan hi ha el déu aquell caminant. Ja, mola. No tan pepino, suposo. És la Clariana. Jo pixaré en un arbre que no sigui un pi. Perquè a Sapralia també se'ls diu així. Exacte. Ull! Això és millor. Els vaig tirant algunes peces de fruita i de bolets. Per camí. Saps? I, o sigui, es diu que és una dríada, eh? I jo li responc en Silva, hola, i li dic, hem complert la nostra missió i venim a entregar el que havíeu demanat. Narcís, pregunta-li què està fent. Bueno, jo crec que està plorant sí. El seu d'això. Potser al Dara li podries alegrar una mica i intentar, saps, acompanyar-la amb aquest dol amb una de les teves cançons. Sí, sí, estic molt per acompanyar dol. És l'hora del... Bueno, li toco una cançó amb l'Ocarina. Així, una cançó... Ja estic acariciant-li el cap. A veure si trobo un poll o algo. Jo trist, Fava, jo trist. 18. Griar, treu el teu Griar 2. Griar 2, out. Vale, vaig a pujar. Pum, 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 pum. Jo també aprofitaré. Wow. Bien. Jefe.
Ei, jo. Ei. Bueno, els he matat a tots ja, no preocupis. No pas tan ara. Era el mag alemany aquell, el necromante. El mag alemany. Va, espera, vaig a fer un cafè, que veig que... No estem. Un cafè Lucky. Una mica d'ullal de cel aquí, pam. Grande. Espera't, ho escriuré pel xat, vale? Ui. Secretitos en la mesa. Disculpeu. Anuncis. Bé, tios, bé. Estic buscant una aplicació que em pugui fer canviar la veu, perquè la que tenia... Quant val, la que tenies? No era gratis. No sé, no ho he ni mirat. Si val un euro, comprarà, saps? Ja, aviam. Diu Spicel Pricing and Buy Voxel Outbound. Aquí fent... Burro! Quant val? No, espera. Si no, això segur que els nostres vidents contribuiran a... 35 pavos! No, falten viewers per això. Que santa, tio. Sense mare. Se val molt, tio. Aviam. Sí, el programari no és tan car. No, a mi que estic intentant trobar una altra aplicació que hauria de ser fàcil, no? Però... Típic de trial en trial, de trial en trial, de demo en demo. Vas fent... Però no l'estic trobant, eh? Aviam. Obrir això. Jo l'últim cop que ho vaig provar em vas configurar tots els micros i va ser un follonaco. Pues jo vaig, o sigui, vaig flipar perquè era com superfàcil, saps? Em vaig instal·lar i em funcionava. I dic, joder, que bé. Normalment aquests programes no tenen problemes. M'encanta la fulla griar. És genial, saps? Aviam. Crien en Jarret. Vale, fino. Pues sí, ara haurem de fer el ritual aquell que et vam dir en el socre, de dins Silva, elimina, elimina. Ai, hòstia, sí. Res, bàsicament cridar-te, saps? Però bueno, el mono ha seguit que és algú màgic, saps? I per ahir, en el seu cap... Anunciant molt les paraules. Saps què vull dir? Li agrada tenir el seu moment de protagonisme. Ah, suposo, sí. O per sentir-se més cron enterrador, no? Perquè la pràctica és... La mort. És el que neteja el bosc de cadàvers. Dios. En el fons està acompanyant perquè li fa pal després haver-vos de trobar i... No, és broma. És millor que caminem pel nostre propi pes, no? Que portar-nos. Exacte. No, realment crec que el que li motiva és veure que han deixat passar algú per veure aquesta cerimònia tan xula. I per què no, saps? Igual entre l'aigua màgica del llac de les fades veig una banana platejada. Exacte, saps què vull dir? Igual tinc una revelació i Monkey em diu... Banana d'or. Em diu el que haig de fer, no sé. El banano. Oh, hi ha nous emoticonos. No, convertidor de ave. A veure... Ah, vale, ja tinc tots. Vale. No em sona, eh? Hola, Pancho. Sí, de bueno. Collant. Uf, és com molt raro, eh? Hem fatal avui, eh? Necrofada. Dios. Que s'alegri. Hem descobert que els pollis, si els toca la Seyfir, es converteixen en palomites. Cuixons. Això encara no. No es converteixen. Pollomites. Pollomites. Perdó. Dios santo. Perdó. Ens espera un estiu entretingut, eh?
Sí. I a veure... Arribem al temple, no? Sí. Sí, jo els guio. Vull assegurar que a veure què els hi passa. Ens pots passar a l'altre cantó? A veure, hi ha unes lianes travessant el riu. Sí. Oh. Quan de caudó, o sigui, vull dir, si caiem al riu, potser morim o estrany? Ens mullem. Vale. No, però professor, si va a molta velocitat o si... Sí que podríem fer un xapo, realment, allà. Jo... Kong, puc pujar a la teva esquena i em portes de cantó? Sí, si voleu. Jo torno a fer el viatge cap a l'altra banda. Jo, encantat. Inclús us puc anar passant les lianes i vosaltres... És molt fàcil, ja veureu. Feu servir els peus i us agafeu amb el tallat. A mi m'han poc les alçades. Sí, jo surto... O sigui, faig una mica... Dic alguna cosa com d'en veu baixa i surto caminant com per sobre de la roca i, si això és el precipici, continuo caminant. Però agafant-me a la... l'habitant, agafant-me a la persona i fent veure que encara camino. Sí, per això m'agafo de la liana per passar. Vale. Però els peus fan així, saps? Per l'aire. Bueno, també és l'opció, també és l'opció. Jo ja et dic... Jo començo a córrer, pio la liana i... La motivada. Espera, com? I començo a córrer i faig. Espera, sí, no, que els he anat passant i els he anat tirant les lianes un altre cop per ajudar-los a que no l'hagin de pillar mig a l'aire, saps? I dic, no et preocupis, Aldara, que si vols ja tornaré i et puges. Em sembla que ets més alta que jo, però... A la que en grup passi, en Sabra, o sigui, no serà molt feliç i el seguirà, també, i farà el mateix. A veure... I així és com va morir en Sabra. Però que no. Ofegat. Llavors no era un bon company animal, si això el mat. Porta un abric, no? Qui? Porta l'abric, en Sabra. Flotarà un amic. Abriguet, aquest, la jaqueteta. Flotarà una mica. O l'enfonsarà. Oh, ja. Cert. Ups. Bueno, si no, salto l'aigua i... Jo no sé nedar, però... Vale, tinc una corda, jo. Potser... Tu pots pujar la corda dalt d'un arbre. Uh-huh. I llavors... Un pont de mico. No, directament, per una de les branques de les que pengen les lianes, però també dues lianes més llargues, i llavors ja simplement és agafar-la a un lloc ben fort o lligar-se-la i deixar-se anar. És com estan les lianes. Vale. Però s'han de fer dues lianes, no? És molt fàcil, Narsoc, dic, mentre estic... Uau, però és que jo soc molt basura, en aquestes coses. Que sortit. Me la pico. Si no et l'habito a tu també, si vols. L'habita'm. Què li ha sortit al grup? Vale. No ho sé, m'està carregant el Robin. Ah, quina pua, tio. I si, com és d'ample el riu aquest? Vale, doncs llavors puc... Doncs, quan arribi a l'altra banda, desactivo el meu levitar i apunto a Narsoc i el levito i que passi. Sí, és fins a 25 peus. Més 5 per nivell, o sigui que 40. Mentre és que pesis menys de 400 quilos, que crec que sí. Sí. Doncs... És veritat, que aneu amb els caps de lloc, tio. Bueno... Menys mal. Els hem tirat. 800 lliures puc levitar. Que, sí, venen a ser com 360 quilos o alguna cosa. Uh-huh. Vale. Bueno, realment... En total porto... Sí. Jo crec que amb els caps de lloc tinc portant les 250 lliures, O sigui, entre el que peso jo i el que porto. Ja, però jo estic 20 quilos, eh? Ah, vale. En lliures, 800 lliures puc portar. És la meva fitxa. Clar, sí, això estava dient. O sigui, em pots obrir i mirar quan tinc de...
19. Jo també. Jo tinc molt negatiu. Jo tinc positiu, no sé si també. Jo ara tinc... Grande. Tinc 14 acrobàtics. Ui. El meu rogue té 20 acrobàtics. M'ho dius a mi? Ah, que jardo. Hòstia, que puto. Munchkin. Vaig amb armadura mitjana. Ah, no, vaig amb armadura lleugera. Però potser vas amb moltes coses, amb molt de pes, llavors et resta, també. Sí. Vaig amb 30 i pico, crec, de pes, no? Sí, llavors sí que se'm resta. Bueno, igual he tret un 19. Sí, sí. Vale, ara van sabre, també. A veure. Puc fer un mortal? O sigui, corre, pia la llana, pia l'altra. Olé. Aplaudeixo. Monkey flip. Monkey flip. Jo estic aplaudint i mentre estic aplaudint, en una de les aplaudides, desapareixo i apareixo a l'altre cantó. Oh, m'encanta. Blink. Concurso de sacársela. No, no, jo vaig liar i dic, uah, jo estic... Uah, no, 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 ho faré. Sí, sí, sí. Gràcies. I et vegades flipant. En un moment, mentre s'està passant, sí, no cancel·lo l'encanteri, però el faig moure una mica cap a baix. Ah, vale. Jo faig veure que volo sobre la bizarma com si fos una escombra, saps? Deixa. En un moment et faig com caure una mica. Exacte. Encara estic aplaudint. Bé, Andes. Arre. Jo ric una mica. La seguida. No, avui no pareix servir Kraken, no? Bueno, ara què? Que vaya, vaya. Vale. Endins, endins. Eren ocells normals? O eren... Perdó. Eren ocells normals? Vale, vale. No com el que va veure en Narsot. Vale, vale. Oh, shit. 25. 12. 15. 12, però és un natural. Jo també 25. Bruc. No, no, no. Mira, en 8. Yeah.
Com està en Sabra? Vale. Ja. Jo li agafo braç a la Seixir. En plan, has vist? Sí, sí, som-hi, som-hi. Jo estic tirat al terra. Karsok, pregunta-li què és aquest lloc. A Bradla. Ostres, sí, adivina. La meva companya pregunta i jo també tinc curiositat per aquest lloc on som ara. És alguna classe de lloc per rituals o...? Jo m'apropo al lloc on no es veuen també, on els arbres es mouen i tot, si podien. Vale. I a la pedra del mig, que hi ha una, que es diu que hi havia com una runa també. Vale. És la mateixa que té el braç. Puc fer l'encanteri de llegir màgia? A veure si es llegeix alguna cosa, no? La sanefa que hi ha a la pedra. L'he tirat, sí. No, però si vols t'ho dic... Divination. Depèn si és màgia o si és un idioma. Exacte. Pots desxifrar inscripcions màgiques en objectes que serien inintel·ligibles, si no. Mm-hmm. No s'invoca l'encanteri que sigui. Posa en Silvà. Tonto quien lo lea. Ja ves. Profund. Sí, i si hi ha un encanteri que tingui un símbol, haig de fer una tirada d'espelca, bàsicament. Vale. Rapapapa. Ah! Pifiaca. No toqueu. I en plan, m'allunyo una mica. I quan veig això, m'apropo i vaig a mirar. No toquis. Et matarà. No, tranquil. Et converteix en eriçó infèrtil. Punxegut per totes bandes. Aquí hem dit conocimiento de conjuros, no? Sí. Que és arcana. Sí.
No, no, és Spellcraft. No? Okay. Sí, perquè la bona tirada. Una bona tirada. Bueno, millor. Bueno, toma! Toma, escatura. Sí, sí. De fet, has tret el mateix amb els dos daus. Sí, no? Clar, que s'ha espantat. I no! Això és intrusisme. Com un portal. Ja, pues som-hi. No et preocupis, és una espècie de portal. Mira, aquí, veus aquestes runes d'aquí? Aquí diu tal, i intento ensenyar una mica d'alguna cosa. Que, a l'Ivina, tenen permís per entrar? Puc anar amb ells? Eh? I l'ensenyo a l'oïda jo. Com el camé, com el camé. Mira, mira, ja tinc dos ulls. Perfecte, doncs us acompanyo, acompanyo un rato. Jo sóc u. En 10 minuts. Jo li estic agradant la xapa a la Seifi, també. Ah, sí, tu m'estàs fent... Sobre la runa. Mansplaining, perfecte. Sí, sí. Menjo molt ràpid, amb molta ràbia. Perfecte. Jo toco un lleut molt fluixet. Jo estic pagant el terra amb el ritme. Música. Jo poso el que porto jo. Sabra, s'infla, se li baixen les orelles. O sigui, quin tipus d'animal és? O sigui, puc mirar, intentar entendre quin tipus d'animal és? N'he vist algun cop? Vintiu. Puc intentar acariciar-li el cap a un? Vale, no. Intento acariciar-lo igualment. Em deixa tocar. Oh, que maco! Li agafo un cap així. Oi. Jo crec que em fan una mica de por perquè els he vist massa cops menjant cadàvers.
Sí, jo també crec que he sentit històries de... de l'enxar cadàver, una cosa tan maca, mira. Vigila el d'ara, eh? Sí, no, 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 feia por. Li pregunto a la... a la, a la... a la fada Silvana, aquesta, no, a l'Adriada, a l'Ivina en comú, perquè no sé per la Silvana. Com es diuen? Sí, t'està dient que si els animals tenen algun nom per referir-se'ls individualment. Vale. Pues el Dara diu que es diuen Mordisquitos i Abejonejo. Oh, oh, que maco! Sí, és un nom preciós. En Silva sona molt bé. Merci, gràcies, Marsoc. De res. Allò, per fi, en plan, per fi estic una mica oblidant-me de que m'estic tornant a... que estic parlant ogro i que estic feliç tocant animals. Molt bé. Som-hi. Jo de camí... o sigui, estem de camí, ja, perdó. Sí, bueno. Doncs em vull apropar... bueno, també és que en Narsoc ha de traduir. Però... li... jo puc traduir, també. Li vull preguntar a Narsoc si li pot dir... en plan... si li pot preguntar si ella confia en nosaltres. Primer. Acaba de passar un poltergeist a Casal de l'Arca, no? Sí. El vent, perdoneu. No. S'ha canviat la música i... ah. Doncs l'Ivina, la meva companya, la Seithir, em pregunta que, bueno, que si tu individualment també confies en nosaltres, perquè bueno, aquesta prova ens l'han posat com... les teves superiores i així, però que tampoc no voldríem violentar-te, tu, saps? Sí. Bé, els jobs ja no hi són. Ells ho van fer tot. Perquè, i llavors en comú li dic a en Narsoc, perquè potser és hora d'explicar-li la nostra altra missió aquí. La meva missió, vull dir. La teva missió? Sí. Quina és la teva missió? Quina és la teva missió? De buscar la font dels meus poders i la clariana dels arbres blancs. I la paraula aquella, com era? I la paraula. Com era? No la diguis, no la diguis, Aldara. Però... sí. Me la vaig apuntar a algun lloc. Jo me'n recordo molt bé com es diu. Però... però no sé què en penses tu, Narsoc, o Aldara, però potser és moment de preguntar-li com arribar-hi. Ayotun? Alivina, tu saps, et sona algun lloc per aquest bosc amb arbres blancs? Bueno, la Seithir li agrada molt la botànica i creu que pot tenir una influència amb espècies arbòries d'aquesta classe. I digue-li que m'han parlat d'una font. Un moment. Puc allargar la mà cap a la fada i com fer-li amb ximama perquè em doni la mà? No me'n recordo.
que no se m'escoltava, tio. He estat parlant tota la partida sense que se m'estigués sí. gravant el meu son. Ah, no s'estava gravant. Hòstia puta. Com, com? O sigui, la penya de la partida no sentia. Exacte. O sigui, sentia vosaltres només. Al lol. Que sempre ha passat algo, tio. Quina merda, tio. És que sempre la cago, tio. Però no passa res. Està bé, no passa res. Ara crec que se m'escolta. Ara crec que sí, a veure. Sí, ara sí. Ara, és mitja hora. O sigui, és mitja hora que no se't sentia. Bueno. De llarg la maladria de perquè m'agafi la mà. O sigui, com... Vale. Me l'agafo? I Núria, se't sent una mica de... No, jo la sento bé. Hola. Sí, te l'agafo. Li faig compartir idioma. I li dic, ara ens entens? Ah, sí. Hòstia, sou màgics també. Sou màgia. Clar, per això he pogut derrotar els llops. No durarà per sempre, però... Ja. Yeah. Només durant un dia ens podràs entendre. Genial. Que guai, que bé. Gràcies. Doncs... Bé, com anava dient, això, les triades estem vinculades a uns arbres. I quan són els mateixos arbres, el mateix tipus d'arbre de la mateixa zona, nosaltres li diem ser de la mateixa arrel. És a dir, el que vosaltres enteneu com a famílies. I sí que hi ha una arrel que és així de tonalitats més blanques i cabells vermells i tal. I on viuen aquestes? A la ciutat, però no sé exactament a quina part. Quan arribem podeu preguntar, o segur que veieu, de fet destaquen molt perquè la majoria són negres de pell i elles són més blanques. I com es diu la ciutat aquesta? Thanarion. Thanarion. Amb TH, al principi. I dues As. Ah, Nario. Molt finès. Ja. Da, Nario. Moltes gràcies. Molt interessant. I bé, bueno, també si voleu saber alguna cosa més sobre nosaltres, ja que heu preguntat, nosaltres no... No podem allunyar, o sigui, una dríada de sèrie no es pot allunyar gaire del seu arbre. Nosaltres aquí al bosc hem aconseguit crear una xarxa que ens permet moure'ns en llibertat per tot el bosc, cosa que una dríada d'una altra zona potser no podria fer. Jo, per exemple, ara m'estic molt lluny del meu arbre, però a l'estar dins del bosc em puc moure de... per aquí. I què? I us moveu a través dels arbres? O com? No, caminant, com vosaltres. Caminant. Però podem... fusionar-nos amb el nostre arbre sempre que vulguem. Sí, perquè m'havien parlat de petita de la gent d'aquestes zones del bosc que podien caminar per dit com per dit dels arbres d'una arbre a l'altra. Sí, no és ben bé així, perquè només ho pots fer al teu arbre, però és... Ah, bueno. I d'alguna manera estem amb la teva arrel, estàs connectada sempre. I una font màgica que també se n'ha parlat. Una font... Saps el que és? No ho sé. No, no en sé res. O un manantial o alguna cosa. Jo vull fer un inside check. O sigui, vull mirar si realment no sap de la forma ja, o està malant. Sí. Vale, fes una... Perquè ara ens està parlant a comú. Sí, sí. Es brinar intencions, si voleu. Vale. Gràcies. 7. 9. O sigui, sembla com una mica del rotllo que no té ni idea de que ja estàs parlant d'una font. Continuem. Molt bé, seguiu el camí? Sí. Vale. Anirem a una ciutat. Jo estic preocupat per si d'entrada s'entén que la veritat els dos animals s'entén. Por escrito, mira. Què fas? Por escrito. I la dríada bàsicament pensa, ah, mira, li ha ficat nom, que cuqui. Llengua de l'art. Bé, doncs... seguiu el camí, no? I per aquell camí, en un moment, un cèrvol passa pel vostre costat, gens afectat per la vostra presència, s'apropa una mica al sabre, inclòs, i segueix el seu camí. I mentre camineu, la Livina es dirigeix en Grook
i li diu: "Ves en compte amb el llibre, perquè aquí hi ha, a qui no li agrada que es facin servir els cadàvers dels nostres companys per escriure a sobre." Però això està fet de pell humà. Bé, tu guarda una mica, per si acaso. No, no, estic dient que sí, guardo el llibre a la boca. Un loco de ganos. A mi m'és igual, però hi ha altres que... Però, o sigui, per això t'ho dic, saps? Ningú porta té a sobre, oi? Jo porto una armadura de cuir. Va, armadura de cuir? No, és ara. Ah, vale. Ah, em sembla que ho deia perquè era de pell i l'arbre, les clipolles. Vale. Rosa, i ella se'n va, així que... Precisament, et menges plantes, saps? O sigui, jo, remeno una mica dins dels cabells i trec una fulla i dic: "Això és ofensiu." Et diu: "Què?" No, ja t'acabo de menjar, però els arbres és una qüestió diferent. O sigui, la qüestió no és que sigui... Si es pot fer vivència... O, saps? O sigui, el fer fulls i tal està bastant vinculat en, a la producció massiva, normalment. I és el que... No els agrada, que la gent de les ciutats faci servir els boscos per aquests propòsits. Vale, ho dic perquè he estat arrencant fulles mentre es passava, m'agrada molt, i l'he ensenyat així. No tornis a crepar. I li surt. No, no, et diu, no tornis a fer. Ah, va. Vale. Ja faig així, em sentiu amb el símbol de la banana. No sortirem vius d'aquí. Mira, ara, si fico pensant, no sortirem vius d'aquí. Jo, mentre caminem, li dic en veu baixa a la Seyfir. Seyfir, o sigui, no tothom té sentit de l'humor que tens tu, saps? O sigui, ell sí que no té les teves bromes. Ja, però això fa molta gràcia. I ara ens haurem... Ja, ja ho sé, però jo m'agrada que has de pensar, a veure, puc fer aquesta broma abans de fer la broma, penses. A la persona que li estic fent la broma li farà gràcia o no li farà gràcia? Llavors, saps? Però a mi si no li fa gràcia, també em fa gràcia. No, però has de pensar que pues, aquestes persones, saps? O sigui, ens poden... Saps? Són arbres. Bueno, si veus que jo et faig, se't ha que faig així, quan estàs dient alguna cosa d'això, vol dir que pot ser ofensiu el que estàs dient, d'acord? Vale? Vale. Això és un tio, perquè potser ho dic igualment, però almenys ho sabré. No, però intenta no dir-ho. Ja ho veuré. I encara la meva. Bueno. Em sembla que una vista al cèrvol, o sigui, com que acaba de sopar, ha fet com una... molt patèticament l'ha intentat com perseguir, però... Va, el cèrvol... Ha aixecat el peu així. El cèrvol s'ha parat una mica, però ha seguit una mica. Caminant, ja està. I bé, una estona més tard veieu que els arbres tenen tres fletxes clavades. Unes hores més tard, que esteu ja bastant petaos perquè ja deu ser de nit, arribeu a un espai més obert, tot i que també cobert. Una mica similar a l'altre en quant a, bueno, a la descripció de l'espai. Tot i que allà podeu veure grans arbres amb barreres gruixudes per totes bandes que envaeixen una mica l'espai, arbres tan grans que semblen, bueno, que semblen estar buits per dins i fan una mena de refugi per qui vulgui estar dins. En un d'ells, proper a vosaltres, hi ha tres diades fosques que s'aturen del que estan fent i us miren sorpreses. Un parell més semblen estar carregant aigua d'un costat a l'altre, dues estan a sobre d'una branca d'un arbre, petalatge errada, i també paren i us miren a l'arribar. I una altra està com tallant fruita sobre un tronc a moda de taula. I en definitiva, totes estan fent la seva vida quotidiana. I podeu veure entre 10 i 20 diades que us miren ulls com plats fent un silenci fins i tot esgarrifós mentre avanceu. En silenci. Un saludo. Jo em posto al terra i vaig sobre els meus genolls. Tant de mirar-les, per fi, perquè estic acollint, molt acollint de les triades. Jo imito un moment en el com, però veig que els altres no ho fan, doncs tornen caminant normal. Diuen pel xat que el Dara i Seyfir no se us escolta bé. Però jo sí que us escolto bé, no en tenc. Sí. Com es canvia el volum del micròfon? Manualment. Audio setting de l'altre. Ah, mira, vale. Ara millor? Se'm sent més fort?
Sí, o sigui, és que no és un tema de volum. I és raro perquè igual és problema meu, perquè jo sí que us escolto. Bé. Ara? Hola? Hola? Millor. Jo ho sento bé. És que jo us escolto bé, no... Vale. La veu reverbera. Bueno, he canviat una cosa. A la configuració, potser... Pues no ho sé. Joder, quina merda. Però... És que no ho estic canviant. Bueno, he canviat una cosa, però no sé si s'escoltarà diferent. Hola, hola... Un, dos. Bueno, és que no sé, no sé què fer. Perquè... Un, dos, tres. Té com un eco de sala petita. Joder. No hi ha... És que no, puc, no sé què fer, perquè no puc tocar res. O sigui, no tinc cap opció, saps? O sigui, simplement és l'àudio escriptori que està sortint. Ah, ja sé sí, per què és, tio. Ja sé per què és. És perquè meu, està entrant pel meu micro, el vostre so. Vaig a fer el micro. Sí. Perquè no portes cascos, tu. Crec que ets cascos. Hola. Sí, sí. Nani? Aviam, ara, aviam, parleu. Hola, hola. Hola, hola. Què tal? Hola. Què tal, ara? Aviam, ara t'escullo. Ui, ara em sento mi. Hola? Tu. Ah, no, per un moment només. Era això. Sí, a mi se'm sent bé, però els altres ara se'ls sent bé, ara que m'he ficat els auriculars. A veure... Bona tarda. Provant. Bona revetlla de Sant Joan. Provant. Ara bé, perfecte. Perdoneu per la... Amb seguretat. Pels temes seguim. Tècnics, com sempre. Vale. Doncs... Seguim. Al costat d'un arbre, això, bueno, el que estava escrivint, avanceu així i bueno, aneu saludant a la gent, si el grup no ha dit, i el Kong va bastant espantat. Jo, sí. vaig fent el saludació de Shelly, ja. Sí. Jo intento caminar i no mirar-les gaire, saps? Semblant com... Que no sigui molt descarat que me les estic mirant, saps? Me les miro així com... Bé. Són humanoides. I sí? Sí. Com les he descrit. Puc intentar convertir-me en una druida? En una triada? Sí. O sigui, no m'ho has de preguntar. Sí. O sigui, són... sí. Vale, pues ho intento, però no sé si... Compte. Ai. Vale. Has de fer alguna tirada o simplement ho fas i ja està? No, és l'encantari d'Alter Self, però és que no sé... O sigui, només eren humanoides i no sabia si comptava. Sí que compten. Vale, pues ho faig. Vale. Es queden mirant, veient com està transformat. Em miro el safety, li estiro la mònica i li faig així. Em canvio a Goblin, estic com un moment així amb molt a gust i llavors em torno a convertir en persona. Això és racista, tio, és, o sigui, és com, saps? És cultural appropriation, això. Tothom us està mirant del rotllo... Una mica, veieu que estan com, les que estaven com sorpreses ara estan una mica enfadades. No! Oi. Ei, tio, comporta't. La miro així com molt ratllat. Jo m'arrossego a les dries més properes i suplico. Ho has fet molt bé, eh? Vale, no ho tornaré a fer. Suplico en Silvà. No matar, sisplau. Bé, al costat d'un arbre veieu a tres dríades més. Una d'elles crida l'atenció perquè en lloc de ser negra com la majoria o marró roure com unes poques, aquesta té la pell de color blanc i els cabells d'un vermell més fosc. I al darrere d'elles hi ha dos grans arbres, vale, que semblen estar entrelligats entre ells, deixant un arc des d'on pengen diferents flors. I una mica més al fons, la dríada que vau conèixer i que va arreglar l'arma al Narsoc, l'Amèlia. Mira atònita cap als caps de llop i s'apropa, amb calma. El revisa gairebé sense dir res, toca les ferides fetes pel foc amb les mans amb una mica decebuda, però la lleugera tristor desapareix de la seva mirada i es converteix en un somriure d'aprovació quan us mira i us diu en comú: heu complert la vostra part. Així és. Tiro els caps que porto allà davant, saps? I dic, aquí estan els caps d'aquests homes llop
que durant tant temps us han estat molestant. Ara descansen i cremen a l'infern. Que comenci la festa! És una tirada de diplomàcia. Perfecte. 33. Menys mal! Menys mal! Veus que... 19 o més d'esses. Que unes quantes et segueixen al... Jo me les miro i faig... I miren, totes fan... I llavors miren a l'Amèlia com del rotllo. I l'Amèlia fa com... I llavors, o sigui, amb l'aprovació de l'Amèlia segueixen celebrant del rotllo. Jo, l'altre, tinc una mica de vergüenza fent. Sí, jo faig una mica, faig... Estic flipant. Vale. I, bueno, segueixen una mica celebrat i tal, però segueixen... O sigui, com heu travessat una mica la barrera aquesta que estan ficant com emocional, i, però segueixen una mica també distants. Bé, no podeu entrar així com així al nucli, així que haureu de passar aquí la nit. Podeu acomodar-vos on vulgueu i demà al matí puc venir amb notícies. Alivina, festa que recteix. D'acord, diu la Alivina. I... Moltes gràcies, senyora Pado. A vosaltres, per la missió que heu fet. I, un moment, Alivina, m'has parlat en comú? Que estrany. Sí, m'han ajudat. Aquesta noia és... sap fer màgia. Ah, molt bé. Bueno, demà us vinc amb les noves notícies, d'acord? Moltes gràcies. I marxa. Vale. Ens em porta a un lloc a dormir, o...? L'Alivina està allà. Voleu anar a dormir ja? No hi ha festa, avui? No sé on tard que és. No, no hi ha festa. És tard, és tard, i esteu cansats. Però... Ah, doncs anem a planxar l'orella una mica. Doncs no teniu res per veure? Rotllo... Feu licors de flors o de... Sí, però no aquí. A la ciutat tindreu molts llocs on... Sí, em sap greu, però això no és... O sigui, això és bàsicament un puesto més aviat de guàrdia que, que un poble o algun lloc dedicat a l'oci. Però tranquil, que a la ciutat segur que trobeu llocs, si us deixen anar a qualsevol lloc, que no sé segur quines restriccions us ficaran, però hi ha llocs que bé, jo m'ho passo bé quan hi vaig. Fumar està prohibit, no entenc. Què? Què és això? No passa res. El Kong li diu que és... Sí, sí, està prohibit. Ara m'ha donat el món. He pensat en fumar. T'ha donat el... Sí, t'ha donat el Kong, saps? Bé. Doncs us porta cap a un lloc, en un d'aquests arbres, que és buit per dins, i us fa refugi i tal, i el lloc és bastant... Hi ha com una mica de vegetació i tal, i bueno, com porteu els vostres sacs de dormir i això, els que en teniu i tal, crec. No sé si tots en teniu, però bueno, en tot cas, no, sí, sembla un lloc que està bé per passar la nit. Li puc dir... Vale. Abans de que anem a dormir, li puc dir una... Puc parlar amb el grup. Amb mi? Podem parlar amb mi? Conte. Voleu parlar en privat o...? No, però ho dic, no, o sigui, no ho dic davant d'ells, li vaig a ell i li dic en plan dissimuladament. Abans d'anar a dormir puc parlar amb ell, amb tu? Sí. Jo estaré fora perquè, i si jo aprofitaré com una estona ara per entrenar una mica en el sabre. Va, com hem dit. Perfecte. Sí. I jo dormo com un rapanats, penjat de la cua. Vale. Voleu anar a una sala a part per fer-ho? Bueno, no sé, sortir. Per fer-ho. Per fer el que vulguis fer. No, sortim, bueno, en algun lloc que estiguem. No, dic... Del Zoom. Per si no vols que em sàpiga. No, si voleu, vale. he creat un hàbit, he creat un... Sí, fes-ho, va. He creat el vale. Room One i podeu automàticament clicar Join i anireu. A on o això? Com es fa això? A baix, ara fica Breakout Rooms, ja que sí, que ho veieu. Aviam si em surt. Perfecte.
aviam si entren, molt bé. Tampoc, vull dir, tampoc és tan el que d'esto, eh? Ja, però jo què sé, sí. Va, bueno, vaig a treure el marc per això. I jo. Yep. Va, va. Farem així i ja està. És que quan li he fet aquell encanteri a la divina, he recordat que puc fer que les altres persones sàpiguen idiomes que jo sé. I volia provar una cosa. I li allargo la mà. Entenc per on va, crec. I li dono la mà. Vale. I em poso a parlar en infernal. M'entens? I ara t'entén, no? Perquè si li has fet l'encanteri aquest. Vale. Ah, doncs sí. Tu coneixes aquest idioma? Bueno, jo no sé quin idioma és. O sigui, jo quan parlo en infernal m'adono que parlo en infernal. Sí, en aquest cas sí. Sí. Vale. Bueno, en realitat estem dient infernal i no sabem, en realitat no sabem. Bueno, en aquest idioma és clar. Però fes una tirada de... Exacte. Lingüística, una tirada, no? Bruc, lingüística, A veure, això... No, aquí. Lingüística. 21. Vale. Doncs, a l'altra vegada que ho vas intentar, que ho vas escoltar, que també vas intentar saber què era, no ho vas saber perquè amb tot el d'això del combat i els moments eren tensos, però ara que has tingut més calma i que més ho estàs parlant tu, has reconegut algunes paraules i has dit, hòstia, això és infernal, segur. Pues això... Coneixes aquest idioma? Estic quasi segur que és infernal. Ara ho entenc. És que no havia entès bé els accents en algun moment i m'havia confós. Però ara ho veig bastant clar. I per què? Ara ho veig bastant clar. Per què sé parlar infernal? És un idioma de greu, no? Fes una tirada de saber arcano, bueno. Bruc. Ok. El que vull dir... el d'ara és que... saber arcano és... Spellcraft, no? Era? O no? No, és saber arcano. Conocimiento arcano, ara sí. 26. Tu, Bruc, has escoltat de penya que té unes malediccions a vegades. Que, bé, unes malediccions... que... És a dir, és com gent que ha pagat un preu, diguem, per tal de tenir uns poders. I que alguna d'aquestes, tu has escoltat que parlen i ningú els entén. És una... Ja, no hi havies caigut, però ara el pensant infernal... Però ara, el pensar que és infernal... Sí. Vale. I que normalment saps que està vinculat a alguna cosa d'alguna deïtat o alguna cosa potser més... Pot ser algun pacte d'algun llinatge familiar... Podria ser. Però no saps més. No saps si és això o podria... És una possibilitat o alguna cosa... És una possibilitat, però no té per què. Vale. Pues li vull dir, Aldara, mira... dos coses vull dir. La primera és que no passa res per conèixer un llenguatge. Vull dir... No en raïs. Vale. En el sentit que coneixes infernal, està bé, és un idioma més. No té per què ser dolent saber parlar infernal. Vale. I la segona qüestió... que aquesta és la que es pot complicar potser una mica, és que si no has adquirit aquest coneixement d'aquest idioma per mitjà de l'estudi i t'has optat, això pot ser que tinguis alguna espècie de relació amb algun ens d'aquest pla. Tu, directament o indirectament, potser algú de la teva família o el teu entorn o alguna qüestió així. Algú de la meva família? És possible que sigui per llinatge o que sigui per... Jo tampoc sé, i hi ha moltes formes en realitat. Però el que he llegit jo i he estat estudiant és que hi ha gent que potser ha fet pactes i la seva descendència ha arribat a... en algun moment a despertar l'idioma. Poders que no tenia abans, grup. Mira, ja ho veuràs. Poders que no tenies abans? Et trobes bé, no? Sí. Vale. Li agafo la mà. Segon, eh?
5 de 10 de mal. Et faig 7 de mal. 7 de mal? Sí. Va, i com me'l fa? O sigui, et toco la mà, simplement, i el, o sigui, és com si te'n rampessis. No, com si te'n rampessis, no. Bueno, com sents que bueno, sents que se't me'n va una mica la vida. Va, però puc arribar a percebre quin tipus de mal és? O sigui, si he sentit una cremada, si he sentit fred, si he sentit... Si és algun tipus de... Sí, quin tipus de mal és? Quin tipus de màgia m'ha fet? Ara t'ho dic. I ha sigut un conjur? He detectat algun conjur? O he sentit una força màgica? He interessat molt. Nigromància. Estàs bé? T'he fet mal? Estàs bé? No t'he fet gaire mal, no? No et preocupis, no et preocupis. Vale. Vols que estic bastant seriós? No sabia què dir-li. I com que tu fas màgia també, doncs he pensat, no sé. Sí, jo crec que has fet bé. Ara torno a fer. I em concentro per detectar màgia i veure quin... Ho intento fer i no puc fer-ho un altre cop. No? No. Intento concentrar-me, però no puc. I des de quan pots fer-ho, això? O com ho has descobert? No sé, és com que he notat que puc fer també. Quan parlava amb l'idioma aquest raro, doncs li vaig dir coses en el llop i les va fer, saps? També. No sé. Ah. És com que tinc màgia, però no sé per què. Una màgia que no és amb la meva música, és amb una altra cosa. Jo crec que pot ser això que t'he dit. Bueno, de totes si formes... Sento que puc fer, si sento algun altre texto, t'ho puc dir. No els hi diguis als altres, sisplau. Crec que no sé si és gaire bo. No els hi diré, però... Bueno, sobretot per en Narsoc. Sisplau. Potser en Narsoc sí que és una mica complicat. Gràcies. Però de totes formes... Mantén-me al tanto. Vale, si noto que puc fer alguna campanya, t'ho dic. Sí, exacte. Vale. I de fet, anirem fent proves, si vols, per veure què podem treure. Vale. Gràcies, Bruc. No, de res, no et preocupis. L'abraço. L'abraço també. Bé, tornem a la sala? Tornem, sí. Vale. M'ha molat, que sigui tard. Estic una mica, estic com reconfortada, com estava molt ratllada des de que... Que t'has deixat de ratllar una mica, sí. Sí, estic una mica millor. Ara com tornem? Lifrum a baixa a la dreta. Material, no persones. Mm-hmm. Però... Que guapo, tio. Sí, sí. I llavors els que tenen allà són més aviat petits, però de 20... 20 persones sí que hi queben. Sí. Hola. Estem? Sí, dels rooms? Sí, sí. Els tanco, doncs. D'acord. Ara només haig de tornar a quadrar tot, a no ser que el de l'arc vulgui ser el DM. No, per ara... Bé, em falta que entri la Núria. Ah, amigo. Bueno. No he fet trampes, no? No he mirat l'streaming mentre... A veure, jo tinc l'streaming obert, però ho he vist. He vist només, exacte, perquè no molesta. I hem vist que heu fet unes tirades, però ja està. Poc no. Dóna més rotllo, saps, encara? Sí, sí, està guai. Totalment. Una mica de suc no et diria que no, per saltar-les. Voy, et porto un got. Oh, okay. Inception. Exacte. Ah, estàs allà, Gris. Yes. Ah. Jo tindria una estelada blava. És veritat. Just de coco. I ja negra. Tu què li passa a la Núria, tio? S'ha perdut, està a una altra sala sola. Inception. Sí. Està la Breaker Room infinit. Moltes gràcies. El suc ha arribat pel ciberespai. Que heavy. Ara començaran a entrar les pantalles, saps? En res, sí. Esteu en una taverna. Engat i... sense voler. Escolta. Ara entro. S'ha posat a actualitzar-se el fill de puta. Però per què ha sortit? Ha sortit del Zoom, sense voler. Crec que ha sortit del Zoom. Ha tancat, o sigui, quan surts al Breaker Room, saps què pots fer? Leave Room o Leave
Hòstia. Sí, sí, sí. Mare de Déu. Mare de Shelin Santíssima. Ai. Bueno, de totes maneres, o sigui, en plan, si ara estem... Ah, mira, ja està aquí. És perquè Irori no està amb ella. Ja, ja, Irori. Exacte. Sí, ja. Molt bé. Perdó. Vale. Què ha passat? No sé, això ens diré. Què ha passat, vosaltres? Bé, què ha passat? Ell ja està traient els poides. Tu, Narso, què has fet? O sigui, mentre tot això... Sí. A mi m'agradaria anar a fer una volteta, saps? Per, sí. O sigui, si no, o sigui, en plan, si no queda raro, saps? O sigui, si no és del... Ui, està passant a la nit, m'agradaria fer-me un passeig per allà, saps? Abans d'anar a dormir. Vale. El que veus és que sorprenentment no hi ha cap tríada. Les tríades tornen. Pues, o sigui, en plan... I, o sigui, això és com un, dintre del bosc, però hi ha més bosc, no? Pues m'agradaria fer una passejada, rotllo, pel bosc, suficientment lluny i suficientment a prop, però per estar al bosc, saps? Quan t'apropes al límit on comença el bosc, fes una tirada de percepció. O sigui, un 12, que és molt natural. Doncs entres tranquil·lament i fes una tirada de supervivència. Oh, mama. Hauré d'anar a rescatar. 19. Vale. A l'entrar... et gires i veus que darrere tens bosc i no està al lloc on estaves. Sí, per Dios. Uà, em trec les ulleres i torno a mirar, rotllo. What the actual fuck? He vist com s'allunyava, eh? Tu, i... He vist com s'allunyava? No l'heu vist. Tu estàs dormint? Sí, he vist que estava que anat a fer la volta, però no heu pensat que anés a entrar al bosc. I, de vale. Moment... Però, bueno, digues. Jo veig, o sigui, en plan, jo veig... Els rastres frescos 24 hores. Què veig? Que el meu rastre s'acaba en sec darrere meu. No, o sigui, intentes fer aquesta màgia, però és com que no ho veus bé, saps? I veus com no té sentit el rastre. Hola, quina paranoia! I em sentiu-ho i... Faig una bola. M'agenollo al terra. No! Oh, no. Rossinyol! Ah! I comença a plorar. Ah! Ah! Vale, ah! El somriure. És la típica que dius, uau, vaig agafar una mica d'aire fresc. Oh, shit. La gripadinya. Bueno, pues, ja que sé, suposo caminar recte, saps? Sí. Comences a adonar-te de que sembla que estiguis caminant en cercles, tot i que estiguis recte, tornes a veure arbres que ja havies vist, vale? I en un moment escoltes un soroll d'aigua. Bueno, de perduts al riu, que et diuen. I quan t'apropes veus com un petit estany, i al mig de l'estany veus a... el que sembla ser una figura d'una dona. Ui, humana, ui. D'esquenes, i sembla que està despullada. Ai, que impropi! I de moment... deixarem aquí lo del Narsoc, avui. S'ha acabat el Narsoc, venga! Ja està! Els altres? Sí, perquè de fet, o sigui, que, com hem dit que acabaríem la sessió abans, doncs de moment... Vale. Que cabron! Els altres heu anat a dormir normal, no heu fet guàrdies ni res. Jo estava entrant en el sabre, llavors bueno. M'he quedat, perquè entenc que els altres potser menjaven i això, i llavors com que nosaltres ja hem menjat, he estat a fora una estona. Suposo que no he sentit el crit de Narsoc, tot i estar fora. No. Vale. Hòstia puta. Era una altra dimensió. Però també estic com, o sigui, m'interessa bastant el que està passant al voltant, en plan, miro, o sigui, estic com una mica alerta, però no sé si he vist les diretes anar a dormir, per exemple, o... Sí, has vist, bueno, tira percepció, bueno, no cal, has vist com algunes d'elles anaven a un arbre i com es fusionaven amb l'arbre i entraven com a dins del seu propi arbre, que Uala. És el que fan per dormir, dedueixes. Quan van a dormir... la saludo en plan, bona nit. Però, algunes, o sigui, no tenen una mica de por i altres com entenen, tot i que no diguis la paraula,
I algunes vale, vale. saluda tímidament i tal, però vale, és que vale. no estan acostumades a tractar amb coses que no siguin dríades. I al cap de com una hora o així, me'n vaig a dormir. Molt bé. I algú vol fer alguna cosa més a la nit? O al matí, o el que sigui? Jo sí. Vale. Vale, ja sé el que vol. Vale, doncs tornem a una altra sala. Vale, vull. Sí. Home, si vols, espera, fes els de més i... No, no, perquè els altres no faran res, vale. entenc, no? Fan secretitos. Vale. Vale, espera, que estic buscant un altre cop la carta aquella. Hola grup, sóc en Rudolf. Ja tinc l'encàrrec que em vas demanar. Espero que sigui d'utilitat. Estigues preparat just a l'alba i recorda el teu mestre que envia records. Però diu que ja no deus ni recordar el seu nom. I m'adjunta el mirall de carta, que és la que em va arribar l'altre dia. Sí. Així que, a l'alba, en si, sí, suposo que anirem tots a dormir i quan sigui l'alba, agafaré el mirall. Un moment, vaig a fer una cosa. Vaig a fer rigis. Vale, digues, digues. Bueno, això ho agafaré el mirall. Vale. No sé si haig de fer alguna cosa amb el mirall. Aparentment no té cap... No veus res, estrany. No veig res, no detecto màgia en el mirall. Sí, sí, la pots detectar si fas sí, no? màgia. De fet ho faig, segur. Vale. Llavors detectes màgia i si fas un... Bueno, saps que... És un objecte que requereix una activació. Podria ser una paraula vale. una, o alguna acció. Amb, com es diu? Amb Spellcraft puc entendre com funciona el mecanisme de conjurs? O use sí, fes, Magic Device? Bueno, és això que t'he dit, bàsicament. O sigui que necessita una paraula per activar-se. Vale, i no la puc saber, si no la puc entendre de com funciona el mecanisme, de quin... No. No? De totes formes, mai que esperi l'alba, i que... Però llegeix, o sigui, estigues atent, o sigui, llegeix bé la carta. Potser alguna pista. A veure. Ah, ok, vale, està en negreta, ara ho he pillat. Vale, com es deia el nou mestre? Yahul. Yahul. Doncs, quan arriba el moment, agafo el mirall i dic Yahul. Vale. Gruc, la veu del governador s'escolta uns segons abans d'aparèixer la seva cara al mirall. Gruc. Governador. Bon dia. Com estàs? Bon dia. Bé, és estrany que estiguem parlant ara. Sí, bueno, l'última vegada que vam parlar em vas recomanar fer servir algun canal segur i aquest era bastant. Sí, em sembla interessant. És una bona idea. Només ho podrem fer un cop al dia i cap a aquesta, en cas de que ho haguessis de tu. Sí, serà més que suficient. Serà més que suficient. Tens alguna novetat? Ara mateix estem anant a buscar aquest objecte. Està seguint un camí més complicat del que pensava, la veritat. S'ha fet bastant dur. Ara mateix estem internats en el bosc, sense sostre. No sé si el coneixeràs. El bosc sense cel? Sense cel. Ah. Sí, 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 el conec, l'he escoltat molt clar. Bé, doncs, estranyament hem aconseguit entrar al bosc i estem en contacte amb les fades locals i
I res, estic amb aquests aventurers que... No sé, em semblen que són bona gent. Te'n refies d'ells? Sí. Realment sí. I quan arribi el moment, estaran disposats a portar-nos l'orbe? L'esfera? Això jo ho veig més complicat. Bueno, sé que faràs el correcte. Aquí les coses estan tenses. Tarnarok, bueno, suposo que no t'estàs enterant perquè no us teniu contacte amb la civilització. Porto aquesta notícia. Doncs Tarnarok ha desplegat les tropes sobre Darum amb l'excusa d'anar a ajudar, però tothom sabia que era més aviat un setge. Sembla ser que a Darum se li ha cedit el poder de l'exèrcit a la seva totalitat a Lutius Minor. Saps qui és? Lutius Minor? És una de les hereves de... O sigui, has escoltat el seu nom que ells han parlat, els companys, però és una de les hereves de Bilbonstein. Alguna, a part de Ron Wanderhook, és una altra família, és com rival de Ron Wanderhook. Si pel que fos... O sigui, si pel que fos ella arribés a heretar l'herència de Bilbonstein, tindria no només el control de la meitat de la nostra regió, fàcilment controlaria tot a Darum i de seguida els farien fora els que, ja saps, molestem. Per la part que ens toca a casa, al riu. S'apropa, vols dir que s'apropa una guerra civil? Vull dir que ja està passant. Aquí a casa no ha arribat encara, però a Darum no sabria dir-te. Podria estar ara mateix passant alguna cosa complicada ja. Per la part que ens toca, això a casa, doncs, el rei regent de Tarnarok, que és el pare del rei desaparegut a la catàstrofe de Darum, ens ha cridat a files. Vol que ens aixequem també contra Darum. Arribats a aquest punt, estem entre l'espasa i la paret. No aixecar les tropes podria veure's com una revolta a ulls dels nans de Tarnarok. I bé, ara estem valorant les accions a dur a terme com a govern de Terra Gris. I, bueno, ja saps que jo no vull guerra, però quan tornis a la civilització, pensa que podríem no ser benvinguts a tot arreu. Si et deixes veure com a noble de Terra Gris, depèn on vagis, podria ser conflictiu. Complicat. Però bé. De totes formes, quan acabi amb aquesta missió, aniré amb vos, governador. Genial, Bruc. Intentaré que així sigui. Per la meva part, també. De totes formes, digues. Perdó. Amb tant de les restes d'esferes que se'n sap. No en tenim més informació, de moment. Sospitem que té almenys una al seu poder. Podrien ser dues. Però no en sabem, no tenim més informació. I bé, per intentar esbrinar una mica més què està passant o quins són els objectius directament de Bilbonstein, he enviat un missatger a parlar amb ell. Vull dir, ja tenim les cartes sobre la taula i sé que les coses són tenses i l'última opció sempre és la violència, així que encara sé que és una mica absurd pensar-ho, però crec que encara podem dialogar. I, bueno, si no podem, doncs ara és el moment de saber-ho. Quan torni el missatge et comunicaré que n'hem tret. D'acord. No crec que gaire. No té pinta de gaire, perquè els plans que té en veu vostès són... Sí, i bé, va, més enllà de diàleg, sí. En general, ho està cridant a pura veu. I al cap i a la fi, com, tot i que jo sóc el seu governador d'alguna manera, tenim el mateix rang reial, tots dos som ducs. Bé, podria haver estat ell triat per governar la regió en lloc d'allò i podria ser que això, bé, l'empaités una mica. I bé, quan tot això acabi, si tot surt malament amb Bilbonstein, quedaran moltes terres per repartir. I tu, en nom de la teva família, has fet molt bona feina sempre, així que ja saps el que vull dir. Sí, va servir-lo, governador. I bé, ara el temps... Com acaba tot això? El temps no va amb nosaltres. Ja seguirem en contacte a través d'aquest canal. Intentaré complir amb la meva missió el més abans possible. D'acord, moltes gràcies. Necessites alguna cosa? Et puc ajudar d'alguna manera? No, ara mateix estic. Amb aquest mitjà de comunicació és tot el que em faltava. Perfecte. Per continuar la meva missió. Molt bé. Doncs seguim en contacte, t'informaré si hi ha alguna novetat.
Estem en contacte. Estem en contacte. I la imatge desapareix. I tornem a l'altra sala. Ja, exacte. Sí, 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 que cada cop que feia un encanteri la liava perdíssima. Sí, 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 sí. És que són els jefes, aquell jugador. Tanco els rooms, eh? Sí, perfecte. Hola. Pipiripiripipi. Què ens hem enterat? Què hem sentit? Ningú no heu sentit res. Estàveu jugant. Uau. O perduts pel bosc. Exacte. Ah, clar, tot he fet tirar i no calia. Clar, no sabia què era, bro. Quan hem anat a dormir, no hem acordat que fèiem guàrdies ni res, no? O sigui... No. Hem fet. Llavors, jo quan torni, per anar a dormir, veuré que en Narsoc no hi és. Entenc. Estan dormint tots en la mateixa habitació? Jo entenc que... Sí, sí. Sí, no? Sí. Vale, doncs torno i dic... Heu vist en Narsoc? Jo estic dormint. Jo m'estic fent el dormit. Estàs fent el dormit, vale. Jo tinc que no, que desperto. No veig anar a Narsoc? No sé si me la suda gaire. Però tiraré un encanteri, que és missatge, amb Rich, perquè vagi més lluny. Només dient, Narsoc, on ets? L'has de veure. La panxa del bol. Només arriba... Com? L'has de tirar així random? O sigui, el pots tirar així random o has de veure la persona o alguna cosa així? O... Crec que no. Crec que no haig de veure la persona. No. S'ha d'haver parlat, crec. L'únic que eres tant al rank i has de donar percepció. Exacte. Però si, per exemple, si hi ha silenci màgic, un peu de pedra o tres peus de fusta, o sigui, en plan... Com una paret de fusta sí, de tres vale. Entre nosaltres. No... Però pot com esquivar la barrera, també diu. Vale. Però no. No arriba, no? No arribes. Està... Ni amb Rich, que serien 800 peus. Crec. No arriba. Txan. O sigui, està a Trimordor, saps? Pot anar a tremblar. Ui! Sí, o sigui, arriba a 720 peus. Vale, no arriba. Vale. Vaya liada. Doncs llavors... Comences a recordar que hi ha dies que el Narsoc s'ha anat a... Jo què sé... A rezar i coses així. Ja. És veritat. Vale. Doncs potser li dic a en Sabre que s'esperi a fora i que et vigili. O sigui, amb el truc de vigilar. I jo me'n vaig a dormir. Vale. Sí. Perdó, Carles. Doncs, al mateix moment, l'Aldara s'aixeca una mica abans que els altres i escolta com el grup parla, però quan ja es desperta del tot veu com el grup entra dins de d'això. I us aneu despertant tots. Com? O sigui, no estava a l'habitació, el grup? En aquest, quan t'has despertat, no. Gric, bon dia. Yeah. I mireu i veieu que el Narsoc no hi és. On està el Narsoc? No sé, està amb tu. Jo quan vaig arribar ahir la nit no hi era. I esteu despertos, vale. Vaig intentar contactar amb ell i no vaig poder. Com? No l'he vist. I si s'ha anat sol? Voleu dir que s'ha anat amb alguna diadra? S'ha anat sol? Jo pensava que estava resant, no? I vaig anar a dormir així perquè, bueno, no sé, no vaig pensar que hagués passat res, però... Si s'ha anat sol al bosc, mala idea, eh? Algú parla seu mare, ara? És com me'ls trobo jo, normalment, sols. Morts. No! Separats, el grup perdut. Sortim a preguntar amb les fades? Sí, anem a preguntar una diada. Alivina, si voleu. Ella sí, sobra. Sí. És la jefa. A més, encara deu part de comú. Sí, és veritat. Ja.
Vale, doncs surto jo, com bastant ràpid. Veus que... Acullo un sabre i... Que està, està, ja, està por ahí a prop. Alivina, Alivina! Hola, Sigir. Has vist en el Narsoc per la nit? No. No hi és. No hi és, o sigui, no ha tornat durant la nit. Jo em pensava que havia anat com a resar o alguna les coses que fa ell, però no ha vingut. I vaig intentar contactar amb ell quan vaig anar a dormir i... No el vaig trobar. No ha entrat al bosc, oi? O ha entrat al bosc? No ho sé. Per què ho dius, això? Potser hi ha empatxades. Potser sí que ha sortit al bosc, a vegades se'n va resar por ahí, saps? S'aparta una mica, se'n va allà a fer les teves coses. I darrere vostre, escolteu una veu que diu, tranquils. I és l'Amèlia. Que està allà i us diu el vostre amic està bé, se'ns afegirà més tard, ha anat a un altre lloc. On és, li dic? Bé, ja us ho explicarà ell quan us el trobeu. Què has fet amb ell? Jo no he fet res. Però està bé? Sí, està bé, tranquils. No, i li dic, no us estàs explicant tot. Sí, tranquil·la, seran coses del seu veu i tal. On està? I llavors com ho sabria ella? Doncs perquè sap coses del seu déu també, ella. Sí, ha anat a veure... Ha anat a veure una persona. Jo crec que aquesta senyora... Ha anat a veure una persona? Sí. A qui? A un dels nostres líders. I, en plan, em miro en Kong. El Kong no el coneixerà, de fet. És molt raro que hagi decidit veure a un humà. Normalment ella és molt més reservada, però... Però bé. O sigui, algú ha vingut a buscar en Narsoc per la nit? No exactament, crec que el Narsoc ha marxat d'aquí en... El Narsoc crec que va en el bosc i... Narsoc sempre fa coses. La nostra líder l'ha portat al seu santuari. Però no us preocupeu. Ah, ok. Vale. M'apropo una mica i li dic, espero que m'estiguis dient la veritat, Abra. Fes intimidar. No sortim més d'aquí. 28. L'agafo la Seifir. Perdó. Carles, una escriada. Arbre, dius. Feu... Bueno, que li dic... No te l'escoltis, és que a vegades no puc controlar. No passa res. Fes diplomàcia, el d'ara. Natural 20. Let's fucking go. Vaya. Et mira i diu, controla la teva amiga. Perquè no ens estem per tonteries. Normalment els humans no entren aquí. O si entren, no surten. Com que tonteries? És el meu amic! I, o sigui, No. Se'm comença a girar una mica. Aguantant a la Seifir i li estic tapant la boca, ja. Fico la mà als pantalons i li enxo una caca a la cara. Què? D'acord, crec que... Les coses canvien. Calla, que els atornen a tots! Potser tu no pots entrar al bosc. A qui li diu això? A mi? A tu, sí. Jo faré el que em doni la gana! I ja se'n va. D'acord. Moment, faig un encanteri que es diu Memory Lapse per intentar que s'oblidi el que acaba de passar ara mateix. Qui, jo? Jo, no. Me'l fas a mi? No. No, li anava a fer la fada. Hauria sigut bona idea fer-te tu també. El tiro? Ui. Me'n vaig 5 minuts? Oh, merda, no, clar, hi ha una DC. S'explota tot. Diu'm quina és la DC. Will. Però de quan? Voluntat, 15. Bueno, he tret un 3 al dau, així que... Hola! Vale, doncs... O sigui, el que acaba de passar ara mateix se n'ha oblidat. Es troba la Seifi... Jo agafo la Seifi i me l'emporto. És que s'estima molt el nostre amic aquest i està molt preocupada per ell perquè venim d'una situació molt complicada, hem perdut un amic recentment, llavors és tot molt difícil. No li facis cas, no li tinguis en compte, li agrada molt la natura. Tranquils, el vostre amic està bé. Tira a averiguar intenciones, saltarà. 25. Veus que t'està dient la veritat i que està molt tranquil·la. Vale. Gràcies. I gràcies també per l'altre. No tenim en compte. Jo me sento en un tronc, en plan, típic nen d'ESO que vol fer veure que és xungo, saps?
Saps allò? Ua, és que l'anava a cremar tot. Què li passa? Està bé? Està molt nerviosa per que s'estima molt el nostre company i perquè és un moment molt important per ella, perquè porta molt de temps que fa que vol venir aquí, perquè té uns poders que crec que venen d'aquest bosc o alguna cosa així estranya. Tu saps alguna cosa d'aquests... Li dic en... Interessant. Li dic en Silvà... Esteu parlant en Silvà? Perdó, esteu parlant en Silvà o en Comú? En Comú encara. Sí. Vale. Però, en Silvà li vull dir, estan bojos aquests humans. Dic, perdona... Bojos. Això és la... Diu que sí, amb el cap, saps? És la dona aquesta... És la dona aquesta líder, no? El què? Amèlia. Ah, vale, sí. Amèlia. Amèlia. Perdó, Amèlia. Et puc dir una paraula a l'orella en veu baixa i em dius si... No es pot dir en veu alta, és molt important, o sigui, no es pot dir fort, vale? Vale. La dic a l'orella, a veure si saps què és. Molt bé, digues. No estic segura de recordar bé la paraula. Ai. Ja? Era aquesta paraula? Sí, és una paraula que en Silvà vol dir alliberar. On? Alliberar? Sí. Vale, no la diguis. És que un cop vam dir aquesta paraula i... Jo ja la sé tirar al costat i de cop es va desmaiar, i va tornar en plan, oh, he tingut una visió del bosc aquest, tal. Conec aquest tipus de màgia. Quin tipus de màgia és? És una màgia per contenir poder. Un cop ja s'ha alliberat, en principi no hauria de tenir més efecte. Aquest poder ja està alliberat. En efecte, crec que sí que està alliberat el poder. Digue-ho més fort. Miro la Seithir, dic... La Seithir fa una mica el show, no? No passa res. No, nois! No passa res, vale. Allò que esperes que et passarà alguna cosa. No, però... O sigui, has sentit que ho deia, però no... Vale. Bé, doncs és interessant. Si vols un cop a dins del bosc, podem consultar a les sàvies. Seithir, has sentit què diu? Seithir, respira. Esteu parlant de mi? Calla, calla. Seithir, respira fons i vine. Quan estiguem a... Amb el cap molt alt, saps allò? Voldràs anar a conèixer les sàvies, allò, si saben més sobre el que m'està comentant la teva companya? Quines sàvies? Les sàvies de la ciutat, de les tríades, les que més saben. Són les blanques? Hi ha una d'elles que és blanca, sí. Vale. Saps què vol dir Kaioshan? Seithir? Puc. Sé que vull... No sé què vol dir. Vol dir alliberar. Alliberar. I m'ha dit que quan s'ha alliberat, o sigui, que és una paraula per alliberar un tipus de màgia, i que sí. Un cop es diu, s'allibera. Això vol dir que els poders aquests... Doncs... Vale. Jo crec que encara vaig amb la paranoia bastant. Llavors, puc fer averiguar intenciones també jo, per veure si en plan me la crec. A l'Aldara? Sí. A l'Aldara, sí. Vale, doncs tira... O sigui, fes-ho, sí. Vale. Ai! Tan. 20. Sí, et tranquil·litza saber això i te la creus, sí. Vale. Veus? Si som simpàtics amb aquesta gent i estem relaxats i respirem fondo, ens poden ajudar. Perdó, és que per un moment m'he pensat que s'havien endut a l'Anarsot. No et preocupis. Ens ha salvat tants cops, ja. Així que dius que hi ha unes sàvies que potser em poden ajudar. Sí, però no, a què esperem? Si voleu entrar a la ciutat? I m'apropo una mica més i li dic... És que no estic buscant la ciutat. Estic buscant una clariana amb arbres blancs. Bé. Potser la ciutat s'ha... Llavors hauríem de tornar a parlar amb... Perquè, bàsicament, teniu autorització per entrar al nucli i amb certs requisits. I no podeu anar lliures pel bosc ni apropar-vos al llac avui. Només demà a la nit, durant les hores de la dansa. I un cop fet la dansa, podeu dormir aquí, però haureu de marxar l'endemà. Si voleu accedir a una altra zona, hauria de tornar a parlar amb... Bueno, de fet, les sàvies són les que podrien donar l'autorització. I si algú m'acompanyés? Jo els vigilo. Però, Seithir, anem a parlar amb les sàvies. Tu també et vigilem nosaltres. Ja.
Però la... Toco l'espatlla del paracol. La Livina no em pot acompanyar, per exemple? Ens ha explicat moltes Livina... coses sobre... No, la Livina es quedarà aquí, a més ha d'anar a tornar al seu lloc. I tampoc té cap autoritat, la Livina. De fet, jo tampoc en tinc. Jo sóc la guardiana de la porta. La guardiana però ja, de la porta. Però si realment el que vols és això, vés a parlar amb les sàvies. És el que vull, sí. És el que farem. Doncs, ciutat. Voleu entrar a la ciutat? Sí. Sí. Mm-hmm. Tot seguit, s'apropa els dos arbres entrelligats, que creen un arc, s'ajup, agafa una mica de sorra i fang, es frega les mans i diu, en silba, Dimilian. Les llums del voltant es concentren, les llums aquestes flotants, en l'arc, com absorbides per aquest. I després d'enlluernar-vos una mica, cobrint tot l'arc sobre un portal, vale? Per l'altre costat del portal, des d'on sou, es veu una zona elevada. Veieu una immensitat d'arbres que s'extenen uns quilòmetres, arbres tan grans com edificis, o inclòs més al centre de la ciutat, grans com una vila. Les llums suspeses a l'aire estan per tot arreu, dríades que es mouen amunt i avall, pels carrers que veieu, hi ha mil ponts fets amb barrels per quals podríeu caminar, diferents nivells, ocells i fa una barrejada per tot arreu, rierols que creuen la ciutat i es barregen amb els carrers i els ponts, tot en un caos harmònic d'alguna manera. I al centre, on hi ha l'arbre més gran, veieu una gran figura blanca que sembla volar a càmera lenta i ponent per sobre la ciutat. D'uns 30 metres de llarg, amb un cap del que, segons heu vist a les il·lustracions, sembla ser un drac, però té uns llargs bigotis i el seu cos sembla més aviat el d'una serp voladora amb unes petites potes. L'olor a flors se sent per tot arreu i el clima sembla totalment templat. Esteu molt còmodes, amb molta calma. Al passar-hi, pel portal, l'Amèlia us diu: benvinguts, aquesta és la capital del bosc, la ciutat de les dríades, Thanarion. I aquí ho deixem avui. Wow. Que bonic. Wow. La diplomàcia ha guanyat. Hòstia, me cago en la puta Seyfir, tio. Vaya salvada que ha fet l'Aldara. Havia d'estar en Dari amb tu. La que esteu liant. Hi havia un drac blanc, així, rotllo serp voladora. Sí. Hi havia un drac, sí, rotllo blanc. Sí, en algunes de les descripcions que havíem rebut hi havia, sí, alguna que cosa. Que guai. Jo tenia un loot que flipes, mateix. I em sembla que no havia anat mai a aquesta ciutat i s'estan replantejant moltes coses. Que guai. Molt guapa l'ambientació, tio. Ja ves. Sí, curratíssim. Gràcies. He estat molt temps pensant, en la ciutat aquesta, tio. Mola molt, tio. So cool. Ai. I escena a postcrèdits? Sí. Obvio. Grande. I és bastant breu, aquesta. Oh... Sí, tira, es mor. No. Per mort. La propera partida, no pateixis. O en Nartok, en Nartok. No pensava pas que acabaria així. No, perdó, no era aquesta, perdó, no. No pensava res que acabaria així. Vinc de bona família. Deia per si mateix, en Trop, tirat al fons d'una cambra fosca a l'altre costat d'uns barrots. Silenci, diu una veu des de fora de la cel·la. És Bail von Stein. Qui t'envia? El governador Serif venia a portar un missatge. Diu extenent la carta bruta ara, que porta la mà. Amb el Von Stein, li agafa i la llegeix clarament en diagonal. La gent li llença als peus. Els meus interessos van molt més enllà del que pugui fer el teu governador. Amb els deguts respectes, senyor, també és el teu governador. No podem arribar a cap tracte, perquè tot el que podria oferir ho puc aconseguir, sense haver de donar res a canvi. Mira el soldat, totalment cobert, amb una armadura negra. O sigui, el soldat que està fora, diguem. Llença-la a les bèsties, que almenys serveixi com a aliment. I quan hagis acabat, digues als altres que es preparin els cavalls. Anem a la capital. Fi. Buah! Hòstia, macho! Que t'està liant a casa, Tete. Se viene, sí, sí. Se viene. Hòstia. Que heavy. Cop d'estat? Però un moment, aquest personatge que estava tirat, és el és personatge d'en Brook? No, és un random.
Ah, vale, vale, vale. Com, o sigui, no és ningú conegut. El governador Sharif, sí. Però, clar, vale, governador sí. Sharif, sí. Tarveix el meu governador. El governador Sharif és el teu jefe, o no? No. Sí. Sí, vale. I és un, o sigui, és un semi-orc també? No. No és de... Vale. No, no. Txan, txan, txan! Uala! Ja, por. Good! Bueno. Ah, no, sí, la setmana que ve. Vale. Molt bé, nois. Què tal? Com us ha semblat la sessió? Molt bé! Fina, tio. Molt guapa, m'ha molat, m'ha molat. O sigui, mira, no hi ha hagut combat, però m'ha molat molt. I, bueno, saps què vull dir? Que a vegades sempre dius... Ja, que moltes vegades el roletge està més guapo. Sí, sí, m'ha molat. Sempre. I això, que m'he perdut dos moments, realment. Sí. Perquè hi ha hagut dos breakout rooms i no he estat en cap moment. Exacte, jo tampoc. Ah, jo ho hem passat de puta mare, tinc. Cabron. Deja de... Molta info, molta info. Sí, sí. Molta info. Doncs, bueno, si us sembla, fem una raid i tal, com sempre. Saludem a la penya que ha estat pel xat. I si voleu... La penya del xat, ahí, vinga. La penya. A veure si... Mis panitas del chat ahí. Això m'ho deien els meus alumnes. Avui ha estat bastant calmat el chat, però... Bueno, la gent està de rebella, no? Potser... Ja, exacte. Sí, sí. Però, tu. Sí, tu. El que estàs mirant a YouTube ara mateix. Full respecte, te. Exacte. Segurament serem nosaltres mateixos. Passant allà sí. Per el vídeo. Què va passar en aquest moment? No ho feu, això, eh? No mireu el que no feu. No, no, no. No farem, no farem. Quan s'acaba la campanya ho podreu mirar. Vale. Bien! Yeah. Doncs, vale, va, vaig a fer una... No, però significarà que s'ha acabat la campanya. Acabarem algun dia? Ah! Ala, ala, ala. Què està passant? Vale. Jo no puc entrar al Twitch, perdó. Ho hauré de fer sense mi. Pulga Tejana. Sí. Ah, no, sí que puc, sí que puc. Bueno, guapos. Vale. Doncs gràcies per estar per aquí. Ens veiem la setmana que ve, mateixa hora, a les 5, al canal de Twitch. Adéu. Adiós. Adéu.